Els anomenats nous pactes de la Moncloa són un altre parany on hi cauran de quatre grapes els partits polítics catalans. Els polítics espanyols, anomenats d'esquerres, sempre enreden els dirigents dels partits polítics catalans per fer-los entrar en allò tan conegut i que els agrada tant de pronunciar com és la gobernabilidad del Estado. Només que els facin sentir una miqueta importants ja els tindran neutralitzats. Només que els hi facin o es facin amb ells una foto a la Moncloa ja fa que els catalans se sentin com una mena d'estadistes. Si en circumstàncies normals ja sempre s'avenen a dialogar amb Espanya, ara que som en una situació d'emergència no tindran nassos de dir que no, evidentment. Acabaran, en definitiva, tots seient i cercant solucions comunes per poder sortir d'aquesta crisi que ja tenim aquí. La causa de Catalunya quedarà en segon terme. Si fossin hàbils i audaços, tindrien en aquesta negociació una oportunitat immillorable per fer-ne sortir una Espanya molt debilitada que aplanés el camí de la independència de Catalunya.